Derrota estrepidant de l'associació de bàsquet Ronçana Júnior contra el Col·legi Cultural de Badalona amb un marcador final de 30 a 81 punts. L'equip del Ronçana van últims a la classificació, no han aconseguit guanyar cap partit en aquesta segona fase i aquesta derrota ha sigut contra el segon classificat del general. És el nostre primer any jugant a júnior. Som un equip de cadets de segon any, combinat amb jugadors de cadet de primer any també. Aleshores, sí que és veritat que estem en una petita desavantatge, potser perquè ens troben a edat, són més alts que nosaltres o algunes coses més, però el Juanichi és el que sempre ens diu, que hem de seguir treballant i que no hem de deixar que això ens afecti. El partit va ser molt dur pels locals. En cada període només aconseguien fer canasta de 10 o 20 punts i els visitants en feien més de 30 en cada temps. Tot i que els primers dos punts dels partits fossin dels locals, la primera part va acabar amb 20 a 33 punts i la segona amb 30 a 81. Jo crec que la primera meitat ha sigut positiva, hem anat bé, però la segona meitat no ha anat del tot bé, no sé què ha passat a defensa i a l'atac que no hem jugat de la manera que hem jugat a la primera part. Jo crec que hem de millorar la defensa, jo crec que la defensa, perquè com diu el Juanichi, una bona defensa és un bon atac, així que fonamentalment la defensa. El cap de setmana del 16 i 17 de març, el júnior del conjunt verd i blanc jugaran la jornada 8 contra el club de bàsquet Regina.